Ui, ara que m'ha enganxat la mitja calçotada. Que boig. Una calçotada és un àpat en què el plat principal són els calçots. Això mateix. Una espècie de ceba allargada són molt bons, però no es poden menjar de qualsevol manera. Mireu. Sembla complicat, això dels calçots? Doncs no ho és tant. Vegem-ho. No sabia que per fer una calçotada és necessari una compra en grup. George, la calçotada és una tradició molt important. Per això no vull que falti res. I també per això t'he dit que si em pots acompanyar. I què necessitem? Primer hem de comprar els calçots i després la resta. Però què s'ha de comprar a banda dels calçots? Moltes coses. Per picar i per fer el vermut, per exemple. Després, la carn a la brasa, que vindrà acompanyada amb amanida i patates al caliu. I podrem menjar tot això? I tant. Sí que es menja tot, sí. L'altre tema és com et trobes després, saps? El verb menjar és el que utilitzem quan parlem d'ingerir aliments. És un verb de la primera conjugació i es conjuga així. Jo menjo, tu menges, ell menja, ella menja, nosaltres mengem, vosaltres mengeu, ells mengen, elles mengen. Ah, mira, aquí a la dreta venen calçots. La verduleria. Anem-hi. Allà hi comprarem els calçots i també podem comprar els ingredients per fer la salsa de calçots. Però no la comprem de pot? No, home, no. No, o sigui, estem parlant d'una tradició centenària. La salsa de calçots. És per mi la clau de qualsevol calçotada. S'ha de fer a mà i amb molt d'amor. Hola, bon dia. Bon dia. Què posarem? Que siguin uns quants calçots i també ens posaràs tomàquet, all i nyores. Nyores? Sí, nyores. És una classe de pebrot sec que s'ha de posar en aigua calenta per poder cuinar-lo. I només amb això fem la salsa? No, també falta afegir-hi ametlles, avellanes i, òbviament, la sal, oli i vinagre. I no ens oblidem de l'amanida. És veritat. També necessitaré cogombre, enciam, ceba i una mica més de tomàquets. Quina paraula, eh? Nyora. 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 És de les poques en la nostra llengua que comencen ben a Y. Ja he fet referència als fruits secs, que són un ingredient importantíssim. Les ametlles i les avellanes. Quan parlem d'ingredients, ens referim a cada aliment d'una recepta. Per exemple, com ha dit molt bé el Bilal, els ingredients de la recepta de la salsa de calçots són, a part dels fruits secs, tomàquets, alls, nyores, oli, vinagre i sal. I quants calçots necessitem? Doncs som 10. Normalment per cap en mengen 12. Posa-li uns 120 calçots. 120 calçots? I podrem portar tants calçots? Tranquil. He tingut sort i he aparcat al costat. I encara ens falta comprar alguna per beure. Sí, 120 calçots. No ens volem quedar amb gana. Per cert, el Bilal ha utilitzat el verb beure, que és el que fem quan ingerim líquids, menjar i beure. Atenció, no confonguem el verb beure, amb B alta, amb el verb beure, amb B baixa. Sí, és un verb de la segona conjugació i es conjuga així. Jo bec, tu beus, ell beu, ella beu, nosaltres bebem, vosaltres bebeu, ells beuen, elles beuen.
Ara anem a veure com va aquesta calçotada. Vinga, aquí estan els calçots. I com es mengen? Mira, primer ens arremenguem les mans. Agafem una mica de salsa i ens la posem al plat. I és casolana? Sí, aquí sempre és casolà. Llavors, agafem un calçot i el despullem. El suquem a la salsa i sempre, sempre, sempre des de dalt. Així no ens taquem. Que divertit. Que bon. Però després de l'aperitiu començo a estar una mica tip. Doncs encara falta la carn. Ui, encara queda, George. Vidal, quin èxit. Et felicito. Però ara estic molt tip. I dius que encara falta les botifarres, les costelles de xai i el llom. Sí, ara mateix t'estic cuinant les botifarres. Jo només menjaré xai i també he fet un postre bastant bo, És broma, no? Jo vull morir. Home, no! Hem acabat ben tips de menjar i de paraules. Esclar, perquè abans els personatges han dit que estaven tips. Estar tip, o estar tipa, vol dir que estàs ple de menjar, que ja has menjat prou. Repassem el que hem vist avui. Hem conjugat els verbs menjar i beure. Per cert, Roger, encara portes el pitet. Sí. És que tinc una altra calçotada d'aquí una hora i vull estar preparat. Els catalans fem unes 15 calçotades al dia. Quines ganes. Apa, a reveure!